S'acaba. A veure, Baltis. Ara, tot el que comença s'acaba i ells van començar l'any 2009 aquí. És un any que jo recordo bastant bé perquè quan jo vaig arribar ells també van arribar. Feien P3. Sisplau, pugeu tots dalt. Els tutors i cotutors, pugeu tots dalt, vol dir que pugeu. És que són de 6 anys només. Ara ja l'any que ve se'n van a fer això. Bueno, això, eso. Jo demanaria que pugés la Remei i el Jorge Cotutors, la Lluïsa Domingo, tutora fins que es va jubilar, la Sandra, Sanauja, la teacher, el Carlos, mestre d'Educació Física, la Mireia Plana, mestre de Religió, Carme Molner, Josep Maria Baili i Rosa Granés, mestres que entraven en hores a la setmana, mestres de suport i reforç. A mi em veieu igual des d'aquí, no? I aquí, amunt, amunt. Tots amb birret i el Carles amb barret. Doncs aquí teniu la foto del comiat. 9 anys i queda 21 dies perquè se'n vagin a l'ESO. Ara és el moment de les fotos i les llàgrimes. Molt bé. Remei, comença tu. A la Magda. Magda Aleu. Jorge. Gabriel Álvarez. Molta sort, Gavi. Lluïsa Domingo. El Josep Álvarez. Josep! Que t'has fet gran, nen. Teacher. Isaac. Buknayan. Isaac. Carlos. Julià. Carlos. Andreu. Adéu, Andreu. Mireia, a la Cristina Cabestany. Remei, repetimos. A mí me daban 2. El Pau Cabestany. Hansel Collado. I la Lluïsa a la FAC. A FAC de... Teacher. Sandra. Adam Eddavi. Molt bé, Adam. Carlos.
Elias Ukedrawi. Elias. Aquí li vols donar? A la Hanna. Josep Maria de Dia, vine cap aquí. Marwa, la Marwa Wahabi. Capalasso. Rosa. Adam Ennadi. Adam. Karma Mulne. Aquí, a l'Ayub Fatihi. Josep Maria Tornai. Omar Raúl, Manu Fernández. Rosa. Yusef García. Muche. Karma. Sara Mammarit. Sara. Que grans que s'han fet. Remei. Que torna a tocar. Meritxell. Marc. Jorge. Scarlett Mayero. Capalasso. Luisa. La Luisa primer. A la Luna Moral. Capalasso. Tutxer. El Pau Prats. Molt bé, Pau. Molta sort. Pau torna cap a Mèxic. Molta sort. Carlos. Elias que l'Elias. Pérez. Molt bé. Montse. Sí. Mireia a la Sònia, Rubio. Feu petons, que s'han deixat erles. Feu petons, hem de fer temps. Si la funda estava comptada. Oh, doncs mira, Remei, tot el que tu. Fathalà, Caleb. Molt bé, Fathalà. Un campió. I Jorge, te toca a tu. Te toca a tu. Safa. Yahnioli. Senyors i senyores, fins ara feien sisè. D'aquí no és res, Capalasso. Un fort aplaudiment.